L'Anna és cosina, és família, és filla de ma cosina, o sigui, soc com cosina segona, diguem-ne, de l'Anna. I a part, també estic amb ella, treballo amb ella, i l'Anna, com li apassiona la música, ja des de bebè, o sigui, hem aconseguit, a través de la música amb l'Anna hem aconseguit, no t'ho pots arribar a imaginar, les coses que hem aconseguit gràcies a la música i gràcies també a Art Transforma, perquè que aconseguim coses gràcies a tot això que hem après aquí també, a la vegada, amb l'Anna. Altres nens, per exemple el Jan o l'Abril, entra, hi ha moments que quan estem tocant sembla que no i de sobte t'està cantant la cançó que estàs cantant, sembla que estigui ella ara i de sobte fa la cutumbele, belele, belele, continua ballant i demana. Sí, que estan connectats, connecten i s'expressen, bueno, pots aconseguir moltes coses a través de la música amb aquests nens.